alegria dentre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions. Saviesa de poble. Vinga, doncs, donem la benvinguda al nostre lingüista de capçalera, el Manel Olivera, que ens acosta setmanalment algunes de les paraules que són típiques d'aquí, del Moianès. Bon dia, Manel. Bon dia. Què tal, com estàs? Bé. Bé, com va, oi? Això m'ho vas corregir l'altre dia. I exacte. És molt millor com va. Doncs vinga. Com va, com prova, també. Molt bé. Veus que et faig cas, eh? Sí. Soc una alumna aplicada, eh? I tant que sí. Això m'has de reconèixer. Doncs vinga, què ens portes avui? Avui es porto peixa. Peixa. Exacte. I faré la broma fàcil de la dona del peix? No exactament. No exactament, d'acord. A veure, il·lustra'm. Què vol dir peixa? Vinga, va. Peixa és donar menjar a la boca. Ah. Pràcticament. Però donar menjar a la boca, però a un animal o potser a un nen petit? Sobretot a un nen petit, és que és com més es fa servir. Però suposo que també un animal, no? Sí, m'ho imagino, vaja. Jo crec que sí, perquè l'Albert algun cop sí que és veritat que he sentit el tema peixa, sí, amb els cabrits i els xais, les ovelles i això. Exacte, exacte. Aquí es veu que és un mot que es fa servir molt poc, però en els llocs on es fa servir moltíssim. I un d'aquests llocs, òbviament, és el Moianès. I està molt arrelat, no? És a dir, on es fa servir està allò molt... És d'ús comú i és molt estrany no fer-ho. O sigui, no podríem viure sense ell, pràcticament. Ah, d'acord. Tu el fas servir, Manel? I tant, que sí. Ah, mira. Ara estic mirant, aviam si trobo l'etimologia, però em sembla que... Molt bé, estem aquí fent recerca en directe, perquè ens està buscant el Manel tots els detalls, sempre lingüístics. Antigament es deia paixa. Paixa, molt bé. I ara és peix, ha evolucionat a peixa. A peixa. I ve del llatí pasquere. Mira. Que vol dir past. Doncs escolta, ja sabem una altra cosa avui. I tant. Peixa, molt bé. Donar, alimentar, no? Donar algú, donar menjar. Menjar a la boca, molt bé. I què més? A veure. I us porto també una altra incorrecció. Una incorrecció, vinga. Va, és un mot que fem servir moltíssim, tothom, segur. Però és una castellanada com una casa de pagès. A veure. Maco i maca. Ah, maco i maca. Que maco i que maca, no? Exacte. Això és molt de Barcelona, oi? Moltíssim. Jo no sóc de Barcelona, però... Pugen aquí i es passen la llicència dient, que maco. Que maco, sí. Sí, és un castellanisme, ve del castellà majo. Val. Antigament, els catalans, com que només sabien parlar català, no podien pronunciar bé la J i es sortia una C, K. I quan van agafar el majo, van adaptar-ho a la manera més, que sortia més natural i van començar a dir maco. Maco, ah, mira. Però clar, ve directament de majo. Sí, exacte. Sí. I en català m'han tingut el significat que tenia antigament, de cosa bonica i també una persona alegre. I en castellà ha perdut aquest significat de cosa bonica. Simplement vol dir cosa, persona alegre. Exacte, sí. Sí, tens raó. Ah, mira, doncs escolta, molt bé, Manel, aquests dos apunts lingüístics. També diré que, aviam, el maco solament es diu aquí a la Catalunya autonòmica, al País Valencià i a les Illes Balears, i a la Catalunya Nord no ho diu ningú, ho troben estranyíssim. Ah, sí? És un mot que només tenim aquí. Només aquí. I, bé, sí, més vol que el deixem de dir. Perquè si és de fora, i a més només el fem servir nosaltres. Tu creus que no té sentit, no? No. Seguir-lo dient. És prescindible totalment. Molt bé. I en comptes de dir maco, doncs quines recomanacions ens fas? Podem dir bonic, podem dir agradable, trempat, no sé, joliu, també. Ah, mira. M'agrada el mot joliu. Joliu, és que... Ens acosta al francès, no sé, m'agrada. Sí, sí, com tant. Com joli. Molt bé, doncs amb aquests dos apunts lingüístics del Manel, que sempre ens agrada escoltar i sempre aprenem moltíssim amb ell, bé, jo cada programa aprenc moltes coses amb ell, així que ho deixaríem aquí. I Albert, què et sembla si seguim endavant amb el programa?